simple, que vas sense corda, vas sense ningú, vas sense res. És aquesta simplicitat que a mi m'encanta, per això m'agrada tant el boulder i els solos. Quan un vas a l'escalada només amb els resultats, l'únic que fas és alimentar el teu propi ego. Jo crec que amb una ment lliure de qualsevol tipus de pressió aconsegueixes aquella llibertat i aquell amor per allò que fas, senzillament. Ho fas per passió, perquè t'agrada i no t'importa si és un 6B o si és un 8A. Només en estat de llibertat pot sorgir l'autèntica creativitat. I'm free now that I'm not my ego, just I'm streaming my own. Saps per què crec que la societat està com està? Jo crec que és per les pors que tenim a dins, que la gent se n'oblida totalment de lo que és viure i només li donen valor a les coses que tens. He ido ahora a escalar yo solo aquí una vía aquí en San Llorenç. Sí. Estás loco, ¿eh? La escalada es como tú quieres verlo, ¿no? Y eso es lo bonito de escalada. Hay maneras de ser muy espiritual y también hay el lado deportivo. Es como que dependes tú de tu estado físico, de tu cabeza, no puedes fallar. Cuando juegas o piensas un poco en el peligro de la muerte, como que le das más sentido a la vida a veces, ¿no? La clau del free solo és tenir el control total de la ment i no deixar que sigui la por que provoqui la teva mort. Això és meditar i això és escalar la vida.